també s'adhereix a esta ILP la plataforma 1009, en nom de la qual parlarà la seva presidenta Reis Joan. Des de la plataforma de treballadors i treballadores afectades per l'ERO, caldrà posar el plural perquè per a mil de nosaltres ja són 2 EROs els que hem passat. No podem fer una altra cosa que no siga signar, impulsar i treballar de valent, i tenim molts valents i moltes valentes al si de la nostra plataforma per a que prospere aquesta iniciativa legislativa popular, perquè creieu-me que ningú, com els treballadors i treballadores afectades per aquests EROs, sabem de la necessitat de tindre una ràdio i una televisió que siguin de debò, com deia el Xavi Sarrià, pública però de veritat, en valencià però de veritat, sense corrupció però de veritat i de qualitat però de veritat. Perquè mireu, els que em coneixen, els companys saben, alguns en diuen la dona dels paperets, perquè m'agrada la documentació. Això és una fotocòpia de la hoja del lunes, els més joves igual no saben que existia, del 21 d'octubre del 1985. Segur que alguns dels presents va signar aquest document que impulsava el govern valencià d'aleshores a posar en marxa la ràdio i la televisió valencianes. Hi ha una diferència, el president de la Generalitat d'aleshores, Joan Lerma, signava, com també Manolo Boix, que impulsa aquesta ILP. I algú dirà, en 30 anys no hem fet res. Sí que hem fet. Hem après dels errors i tenim, que no teníem fa 30 anys, tot un sector audiovisual amb una formació encomiable que farà que la ràdio i la televisió públiques que deriven d'aquesta iniciativa legislativa popular no puguen ser tombades ni maltractades per ningú. Puguem blindar-les entre tots i a més donar-los una qualitat que fa 30 anys no la teníem perquè ningú de nosaltres havia fet ni ràdio ni televisió en valencià. Nosaltres signem i gràcies per estar així amb nosaltres.